quart d'ESO a l'Institut Pons d'Icart. Hola, em dic Damià i faig quart de primària a l'Escola del Miracle. I jo em dic Agnès i faig segon d'ESO a l'Institut Pons d'Icart. Nosaltres també volem participar en el repte Experimenta a casa i per això us hem preparat un repte superfàcil que podeu fer tots a casa vostra. Nosaltres volem fer un experiment amb la col lombarda. Volem determinar quin pH tenen molts dels productes que podem trobar a casa. El pH és una propietat química que tenen totes les substàncies. Del 1 al 6 és àcid, el 7 és neutre i del 8 al 14 és base. Si pensem en una substància àcida, el primer que ens ve al cap és el suc de llimona, no? Però si pensem en una substància base, no se'ns acut res. Doncs ara ho comprovarem. La col lombarda té una substància que es diu antocianina, que és un indicador. Un indicador, depèn del medi en què es troba, canvia de color per determinar el pH que tenen les substàncies. Nosaltres el que hem fet ha sigut agafar 4 fulles de la col lombarda i les hem bullit 5 minuts. I ens ha quedat un líquid d'aquest color com blavós. Hem buscat un munt de productes de casa i els hem ficat aquests gots. Ara afegirem a cada got l'extracte de col lombarda per veure si canvien de color. El primer és sosa, que és hidròxid de sodi. Ha canviat de color. El següent és sabó de rentaplats. El següent és aigua ras. El següent és suc de llimona. El següent és sabó de rentamans. El següent és bitxí. El següent és listerine per netejar la boca. El següent és sabó per netejar vidres. El següent és sabó destacador. No, aquest és el desembussador. Desembussador. El següent és llet. El següent és vinagre. I l'últim és cava. Veieu com hem recreat tots els colors de l'arc de Sant Martí? Els colors més càlids com el rosa, el vermell i aquests són substàncies àcides i els colors més marronosos, blaus, són substàncies bases. Molts dels productes de neteja són bases, menys el sulfomant, que és àcid clorhídric, però aquí no en tenim. La majoria d'aliments són àcids, però hi ha molt pocs que siguin bases. Com diu el Damià, hi ha molt pocs aliments que siguin bàsics, però un bon exemple és la clara de l'ou. Vinga, i ara que estem tots de quarantena, aprofiteu per fer aquests experiments de casa i us ho passareu també com nosaltres.